Selmos, primer. Després, a Obrim Pas. Després, a Dropo. I per acabar, Sau. Això en 5 minuts. El 5è tirant de rock. Què passava? Ara fa 10 anys. Ara fa 10 anys es celebrava el 5è tirant de rock a la plaça de Bous de València. Obrim Pas van talonejar a Sau en un concert on també hi van participar els grups valencians Anselmos i Dropo. Terra de festes i rotanternes, terra de la flor, si un amor, regne de rics, país del sud, la millor terra del món, terra de joves sense futur, marginació, repressió, terra de ràbia i impotència, esperança i independència. Anem a veure si comencem tots plegats. Una cançó que es diu Fa molts anys. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. La respuesta. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Era la nit del 27 d'abril de 1996 i Sau presentaven el seu disc anomenat Set. Com us podeu imaginar, per nosaltres, com cada vegada que venim aquí, doncs és una... no sé, realment és emocionant. Sabem que aquí estem a casa nostra. La veritat és que us estimem, senzillament.